Montserrat Monge i en nom de la biblioteca us dono la benvinguda per venir a l'acte, per assistir i, bueno, i per assistir i per d'alguna manera també festejar la diada d'avui parlant d'una dona treballadora i d'una dona científica. Com sabeu, la majoria de vosaltres, en principi aquest acte s'hauria d'haver fet al principi de l'exposició com a inauguració oficial de l'exposició. No va poder ser perquè dues de les persones que havien de participar van tenir problemes de salut i van posposar. I ho hem programat pel dia d'avui. Abans que parlin les persones que ens han ajudat, us voldria comentar una mica la gènesi d'aquesta exposició. Un dels objectius o l'objectiu principal d'aquesta exposició estava basada en tres eixos. El principal i el primordial era recordar la figura i la persona de lo que era la dona, no? Cristina Vicente. Perquè si no m'arribo ara quan vingui i entri la primavera ja farà 22 anys que ens va deixar. Dintre d'aquest primer eix, evidentment, venia un segon, que a part de conèixer la persona, conèixer la dona, també havíem de conèixer el seu llegat científic, la seva tasca com a investigadora. I per últim, volíem també en l'exposició donar a conèixer el fons personal que ella va conservar a la biblioteca a partir de l'any 2004. Sobretot basada en articles científics, en forma de separates i la seva correspondència personal. Articles i cartes que si heu passejat per la fora de la biblioteca i heu mirat l'aparador, pues, en trobareu una gran mostra. D'acord? I bueno, i res, i espero que d'alguna manera el muntatge que hem fet i l'exposició que hem volgut fer sobre ell i el seu llegat, doncs també hagi acomplert en part els nostres objectius. Abans d'acabar, donar les gràcies perquè ens van ajudar els ells que han estat possible aquesta exposició, a Antoni Serra, director del Centre de Recursos de Biodiversitat Animal de la UB, que la va conèixer i també va treballar amb ella, a la senyora Maria Teresa Vicente, que és la germana de la Cristina, i evidentment al departament, al BABE, aquí representat pel seu director, el Fernando García Lepido. I ja no em volen més, i li passo la paraula al professor Antoni Serra. Bé, bon dia a tothom. Jo crec que s'ha de dir que havia de dir, que m'havia de dir, i realment ho he dit jo, perquè s'ha posat la mà. Sí que volia comentar, en primer lloc, que jo penso que una de les funcions que tenen institucions científiques com les nostres universitats és el compromís, el deure de valorar, conservar, preservar i donar a conèixer el patrimoni que el conjunt de totes les persones que hi treballem al llarg de la nostra vida professional al final acabem construint. Malauradament, hi ha estat testimoni, no una vegada sinó més d'una vegada, que aquesta empresa apreci per la feina feta, per llegat científic, per un patrimoni científic, moltes vegades no es té en compte en el moment que, per circumstàncies normals, hi ha una desvinculació professional, normalment per la jubilació, en altres circumstàncies especials, doncs, per accidents o per malalties. Quan es produeix aquest trencament d'aquesta vinculació de la persona, la institució no és capaç de valorar en el sentit realment just de la importància que té aquest patrimoni que hi haurà. Des d'aquest punt de vista, congratulo moltíssim que la Universitat Autònoma de Barcelona, concretament la Biblioteca de Ciència i Tecnologia, doncs, hagi tingut les ganes de guardar o conservar el patrimoni, el llegat de la Cristina, la seva correspondència, la seva bibliografia, com una cosa que val la pena perquè és el resultat de la feina, de molts anys de dedicació de la Cristina. I no tan sols això, sinó que aprofitem la llibertat del dia d'avui, a més a més, hagi volgut muntar aquesta esplèndida exposició, aprofito per dir-li la música realment molt bé, un disseny, un contingut que ens sembla que és molt atractiu i que dona a conèixer perfectament la figura d'aquesta. Bé, dins d'això, doncs, enhorabona, una cosa que dona una bona la biblioteca, enhorabona a la Montgué,
Bé, parlar de la piscina, uf, podria parlar-ne llargament. També volia destacar dos aspectes. L'aspecte, diguem, més professional científic, que seria una opció amb la Cristina, i un aspecte potser més personal. Podria posar una gran quantitat de qualificatius per definir la personalitat de la Cristina. Tots els que la veu conèixer, sabeu que és una persona afable, empàtica, culta, generosa, amb qui era molt fàcil establir una relació d'amistat, a banda de, evidentment, relacions professionals, i que era valorada, em consta també, amb els seus alumnes, amb el tothom, perquè cal malament amb una o l'altra, és impossible fer-ho bé per tothom, perquè era una persona apreciada, i fins i tot, lògicament, almenys alguns dels companys del seu departament. Bé, jo no sabia de la distància de la Cristina, que ella va venir de la Universitat de Salamanca l'any 72, es va incorporar a aquesta universitat en la plaça de professora adjunta. Jo vaig incorporar-me a la central l'any 77, en la plaça de professor adjuntant, i em vaig plantejar, com que en aquella època, lògicament, fer una tesi doctoral. Per diversos motius, vaig triar alguns dels miliables i concretament els pròpules de fer la meva tesi sobre aquest grup de malalties. Bé, les circumstàncies d'aquella època, amb els que em vaig trobar jo i exactament igual que estic amb la majoria dels que feien la tesi doctoral d'aquella època, és que malauradament ni a Catalunya ni a Espanya, amb molts grups, sobretot parlant dels pròpules, que hi ha una enorme diversitat, hi hagués hagut alguna persona, algun especialista que s'hi hagués dedicat. Amb la qual cosa ens havíem d'enfrontar amb tot un grup que era totalment desconegut per nosaltres i que no podíem acudir a cap altra persona en el país que es pogués orientar. A més, s'adaptava un altre fet que el director de la tesi d'aquella època, tant el meu com el Cristina i en general, la política de les universitats, era una figura purament acadèmica. Era administrativa. Un senyor em va dir, miri, doctor, volia fer una tesi sobre això. Deia, sí, sí, no, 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 i la següent conversa és que el color de les tapes ha quedat prou. Exagero, però una miqueta és així, perquè ni en la vida dels voluntats aquelles persones eren experts en el tema de la tesi. Bé, això ens obligava a buscar recursos fora d'Espanya. I, en aquest moment, era un referent al grup de Metodologia del Museu Nacional d'Història Natural de París. Vaig escriure a alguns membres, un especialista en mediables, concretament en pilotes, el professor Jean Marie de Vans, el qual, evidentment, va contestar i em va acollir el seu grup de París. El més fàcil, el més pràctic seria que pogués venir aquí al Museu de París, poder parlar, poder ensenyar, etc., consultar bibliografia, col·leccions, i així ho fa. I em diu, i per cert, no coneix vostè de l'existència d'una companya seva que està també a Barcelona fent una tesi amb diplòmodes per nosaltres? Primera notícia, evidentment, a partir d'això, vas posar contacte amb aquesta idea, però pel que fa mi, que devia ser l'any 77, que vam conèixer a una parada de l'estació del metro a Barcelona. Poc després, ella va fer diverses estades al Museu de París, vam tots dos plegats a la marca al Museu de París. Ella fonamentalment treballava amb el doctor Jean-Paul Molies, especialista en quilòpodes, i la taula al costat, en aquell lloc, treballant amb el doctor Jean-Marie de Manys, que aplicava a quilòpodes i quilòpodes. A partir d'aquí, puc dir que a la Cristina era perfecta, una persona perfecta per treballar-hi, era rigorosa, excessivament treballadora, de piscina, que jo plegava, que esperàvem fora, arribava primer al matí i marxava molt bona la tarda, perquè pràcticament ens fèiem fora. Des del punt de vista científic, era d'una enorme qualitat, malgrat la dificultat de ser la primera persona, i ara vam posar la primera dona que es dedicava a això, sinó la primera persona que en el nostre país es dedicava a l'estudi d'un grup, com són els diplomes. D'aquest punt de vista, jo no sóc ni masclista ni feminista, sóc personalista. Considero que hem de valorar les persones per la seva vàlua personal. El sexe és un complement més que pot ser un de determinades funcions o valors, però que no han de ser determinats. I crec que, almenys a nivell de les universitats, aquest aspecte, almenys actualment, em sembla que s'ho tenim una mica superat. En qualsevol cas, en coses com aquest d'aquí, la vida de la dona, potser no està bé, però remoure consciències que no estan tan altres.
Bé, a partir d'aquest moment vaig coincidir, com us dic, us vaig estar a París, vaig començar a participar en activitats, en congressos científics, algunes de les fotografies que vaig treure per desenvolupar les correspon a aquestes estades, diverses campanyes, malgrat tot l'haguéssim demanat un munt de llibres i un quilòmetre, amb la qual cosa taxonòmicament no teníem cap mena de relació, però sí que d'actual manera, a través d'estudis més ecològics, poder participar en projectes de manera conjunta i publicar treballs conjuntament. Vam tenir una llarga relació, tal com us deia, no tan sols a nivell professional científic, sinó a nivell realment d'amistat, els hi va moltíssim. A la Cristina, també, que a banda de la nostra filla professional, també vam dedicar a fer altres activitats. Si recordo perfectament, un viatge que vam fer al desert, la Cristina i jo, com que havíem també l'afició per anar al desert, i recordo que ja estava malalta, i vam fer un viatge al desert de l'Índia. Recordo que era un viatge fantàstic, una pedicera per mi, la Cristina, doncs va ser acompanyada, fins que, malauradament, doncs, la seva vida es va estrucar. Va ser aviat, es dubta, i hauria pogut deixar. Però bé, en qualsevol cas, reitero la primera autònoma a la biblioteca que pugueu conservar aquest llegat científic de la Cristina, que el doneu a conèixer, que poseu a disposició de tots aquells que puguin necessitar i fer servei, o si fes algú de la Cristina, això us ho agraeix. Moltes gràcies. Bueno, yo soy hermana mayor de Cristina y agradezco muchísimo a Monse la sensibilidad y el cariño y la dedicación que ha hecho para exponer el valor de una persona que se esforzó. Y yo quiero poner en valor también el valor de todas las mujeres en mi familia. Sorprendentemente para mí no, yo lo conocía, pero la verdad me ha dado ocasión de reflexionar. Hay muchas y desde principios de siglo que han hecho un esfuerzo suplementario. La mujer siempre hace un esfuerzo suplementario cuando se dedica a otras actividades, además de las que se atribuyen por ser mi mujer, mi madre, mi esposa, y todo eso. Entonces, esto me parece que es un tributo que hay que rendir al esfuerzo y a la dedicación de estas mujeres que, por encima de todo, hacen que el mundo avance en conocimiento y también mejora porque su ambiente utilizan toda la dedicación para mejorar lo que pueden a su alcance y son representativas de tantas y tantas que desconocemos porque bueno, el caso de mi familia quizás sea un poco excepcional pero no creo que sea único ni muchísimo menos y están opacificadas, no se las ve, nadie habla de ellas y entonces quizás hoy es un buen día para pensar en que todas estas mujeres ponen muchísimo más esfuerzo. A mí me pasa lo de Tony, me da igual, yo he aprendido que somos iguales de todos, pero lo que no dejo de reconocer es que siempre la mujer pone un plus cuando hace estas actividades, porque de las otras actividades no te descargan habitualmente. Y eso es lo que yo quería resaltar hoy, en el que celebramos un poco o hacemos recordar a la mujer que sí que valoremos todo lo que supone ser mujer y dedicarse a actividades científicas o académicas por encima y además de todo lo que supone el encargarse de una familia. Y esto es lo que quería deciros y que al final dediquemos un aplauso a todas ellas porque realmente se lo merecen. Molt bé, crec que em toca. Jo seré molt ràpid, no patiu. Intentaré ser molt ràpid perquè, de fet, la meva presència està a nivell una mica més institucional també, però podria donar-li també un toque una mica personal, perquè ara us explicaré. A nivell institucional, m'agradaria anar de la biblioteca a la nostra biblioteca i molt especialment a la Montse per l'exposició magnífica que ens ha fet. Jo crec que podeu coincidir amb tots, és que està feta amb molt gust i amb molt carinyo. Se li veu molta tendresa amb l'exposició i, per tant, agraeixo moltíssim el teu treball i la teva feina. Òbviament, hem d'agrair també els contribucions d'Antoni, que és un gent de fa molts anys i és
sempre col·labora en aquestes coses i, òbviament, com a company de feina i com a amistat també de la medicina, ho he fet-ho millor. Moltes gràcies també per aquestes funcions. I, Marita, també moltes gràcies per tot, per tot el que has aportat. La foto, ara parlem una mica de la foto del pòster, però és una foto magnífica. Si després de parlar una mica de com era la seva dona com a persona, la típica frase d'una imatge val que va més que 20 paraules, ho reflexa la foto aquesta. Quan vaig veure la foto, es veia la Cristina, a una bona persona. Realment una persona que com era, és molt transparent aquesta foto. I també agraeixo tot el que has contribuït a nivell d'imatge, records i els seus escrits que has fet. Per tant, sense ells, evidentment, l'exposició no es podria haver donat a terme i intentar ser importants. Us he dit també que m'agradaria fer un... Fins aquí hauria d'acabar i retirar-me, però m'agradaria fer una petita aportació personal perquè jo vaig ser alumne de la Cristina. Jo la vaig conèixer ja just amb alguns companys que tenim aquí, que som de la mateixa promoció, al voltant del curs 80-81, crec, que és quan vam fer l'assignatura de Sociologia. I com a professora, era una professora molt propera. Molt propera, és que hi ha més companys també, ara que hi ha la Núria també. Era molt propera, però jo, igual no és una percepció meva, però crec que li donava més les curtes distàncies que no les grans distàncies. És a dir, tenia un tracte molt més proper del tu a tu que davant d'una aula plena d'estudiants, que això ens passa molt professorat, no? Que en una aula pot semblar com més freda o més distant, però quan ens apropem, tenim aquesta visió. Jo, de fet, recordo que amb un carinyo molt, a part d'ella com a professora, aquelles sortides que fèiem amb molt poquets alumnes, i ens anàvem a coves a buscar miriàpodes cavernícoles, i ens acompanyava a nosaltres, i anàvem 4 o 5 estudiants que tenien un petit interès, i realment són aquestes coses que et marquen a la carrera i et diuen, ostres, la professora no és aquella investigadora que està allà al seu despatx, sinó és molt proper i t'emporta tu, que ets un, com veureu ara, un armillo, a compartir una recerca que realment et deixa molt pel mercat. Jo després vaig compartir algunes, no m'atreviria a dir company, perquè en l'última etapa sí que vaig estar com a contractat associat aquí a la Universitat de Sociologia i l'han compartit una mica més, però recordo més l'època que estàs estudiant. Però també com a professor, també aquestes, era un encant tenir qualsevol tipus de conversa amb ella. Era meravellós, parla de cuina, parla de qualsevol altra cosa, era una persona molt, molt, molt entranyable per poder parlar amb ella. No? Però llavors jo quan parlo d'ella potser m'estic una mica viciat i la meva visió com a professora meva està viciat per la relació que he tingut després amb ella. Igual és que com vaig ser mig companys al final, doncs igual tinc un record que no correspon a la realitat del professorat. I per això el que em vaig molestar és a buscar companyes de promoció meves de l'especialitat de Sociologia i preguntar-me, i li vaig preguntar, us en recordeu de Cristina? No, i tant. Diguem-ho quatre coses. I ho he portat literalment el que m'han dit dues companyes i diu, les sortides a coves per recollir miriàpodes les vaig viure com una proximitat d'una professora d'universitat amb els seus alumnes, no viscut amb altres professors, on transmetia el seu entusiasme i ganes per ensenyar uns pardillos. Això és la visió d'uns companys, una companya de la promoció. I una altra diu, la recordo com una persona afable, alegre, senzilla i propera, que podies recórrer a ella. En aquells temps, a la Universitat de Sociologia, no hi havia dones i potser per això, a part del seu caràcter, jo la veia propera i em representava. El món de la Sociologia era bastant masculí. Jo crec que això és millor reflexar una mica el que estem parlant, especialment avui el dia de la dona, i podem dir que la Cristina ha estat pionera com a especialista en tipòpodes, i també pioneres en aquell moment dins del món femení del camp de la Sociologia. Afortunadament això ha canviat, és en un altre temps, i us puc dir que aquesta pionera que va ser Cristina ha fet que de la pròpia Unitat de Sociologia, us puc donar dades d'actualment, ha canviat terriblement. A nivell de professorat contractat hi ha més dones que homes a la Unitat de Sociologia, a nivell de professorat fixa hi ha més dones que homes, un professorat contractat associats hi ha una paritat absoluta, el mateix nombre de dones que homes, i becaris, que són les promocions aquestes que estan estudiant Sociologia, continuen havent més dones que homes. Per tant,
aquesta frase de que el món de la cirurgia era bastant masculí, i realment en el món, en el moment en què la Cristina va exercir la seva professió, era una realitat, doncs ha canviat, afortunadament. I jo crec que és una cosa a celebrar avui dia 20 anys. Jo ja us deixo, normalment torno a agrair el lloc, i m'agradaria si donar la paraula a alguns companys, exalumnes també, però si voleu dir alguna cosa, Alejandro, que ha estat company durant molts anys dins de com a professor amb ella, si teniu algun record o algunes paraules que voleu donar, dir, doncs, no sé, se'n surt una mica de programa, no? No, perquè la meva intenció era, al principi, el plan de la jornada o de l'acte era que, bueno, que aquestes tres persones que han ajudat a la biblioteca a difondre el seu llegat i muntar l'exposició parlessin, però també jo volia que si algú dels presents volia manifestar la seva opinió, si la va conèixer, o fins i tot volia fer preguntes, aprofitar que aquí hi ha tres persones que la van conèixer i tal, doncs que aprofitessin i endavant, que vulgui dir alguna cosa més endavant i... Ahir veus que hi ha companys, exalumnes... No preguntar, que li dic una mica la seva violència. Bueno... No sé, mira, no se'n preocupen, som els tres. Que parlàvem de la Cristina, no? Que t'apuntàvem amb els alumnes a aquest tipus d'anys. Jo un record magnífic, no? Estareu d'acord amb mi, no és sols la Cristina, que evidentment també, però dels soles, que en general eren aquelles pissarres, no? Aquella estona que explicava la Cristina i d'altres, no? Que estàvem durant potser 10 minuts, o almenys, per nosaltres, un temps de distracció i de diversió, mentre a la pissarra ens feia un dibuix amb aquelles guixos de colors que eren magnífics, no? I aquella màgia, no?, que ho explicava, veient aquell que era impactant, que no era una diapositiva o un poble, sinó que era una mà. I això li donava un tret diferencial de com els suòlegs i suòlegs en general presentaven les seves passes. La Cristina era un artista, també, en aquest sentit. No sé si algú més vol aportar un comentari. Em diu alguna cosa. En una de les campanyes de recol·lecció que feia plegats i he dit que bé que vingui a mi que no pas a altres que m'apartament. Anaven a una vegada a sortir amb el Xavier Espadaler, que és de formigues, que feia recol·leccions, i es veu que si has de menjar la Xavier, ho baixes. I el Pau, que aquest dia passava més gana, que no m'està de prova. Va portar tot el dia trepitjant no sé quantes muntanyes i jo li deus, espereu el Xavier, que era l'encarregat de portar tot ja una roja. Per dir, quan anàvem amb nosaltres, evidentment, ja diuen que no està bé. Jo ho dic, perquè realment, per el que has comentat tu, de fer-ho i ara, a part de la música, era tot un conjunt, un compendi de virtuts i defectes. Perquè vaig fer uns dos dibuixos i sempre havia caminat a Cristina de treball de posar aquesta publicació. Aquesta va com un bon mascle, se sap a qualsevol cosa més del que ha de ser. I amb això va arribar una simbiosi amb el seu col·lega, amb els seus col·legues, amb en Jean-Paul Maurice de París, i era un cobert per pes.
un gran dibuixant. Els es complementaven, però complicaven treballs més intervents, evidentment, la il·lustració gràfica, la feina de Jocó, no m'ha de poder existir. És curiós que el tema dels àmbits, de, i ara parlo ja com a departament a Cinc, que són del VALE, els diferents àrees de coneixement, com el tema gènere, era molt, estava molt desequilibrat i mai ho he entès. O sigui, nosaltres hem tingut moltes dones, per exemple, en antropologia, i pioneres, que treballaven al Crafort, etc. En botànica també hi havia una tradició de dones investigadores, de les Paracasses, i la Montse, la Rosa... En canvi, zoologia era un àmbit, com deia la meva companya, un àmbit molt masculí. I ecologia passava el mateix. I encara la paritat d'ecologia no sé si ha arribat. Així com a zoologia presenta tantes que s'ha arribat, ecologia que potser no tant. Però no sé, són coses curioses, no? De com el gènere pot determinar que la gent faci més antropologia botànica i menys zoologia i ecologia. I bueno, se va echar, també. Jo també volia dir que em va fer molta il·lusió veure que s'organitzava una exposició a la Cristina. Jo l'havia tingut de professora, estudiava aquí, no? I vaig estudiar la branca de zoologia. I la veritat és que, doncs, no sé, arribar a una nova exposició, Cristina, i recordar-la de nou, sí, són aquelles persones que quan, no, quan les identifiques amb el temps, no, t'emociones. No? I això vol dir que aquesta emoció que sents, no, encara, en veure, no, i va passar allò que deia, els tres com parlàvem amb la vida. Ostres, no ets just una Cristina. Sents aquella emoció i això vol dir que ha deixat un senyal important, en aquest cas, a nivell formatiu, no? Però perquè no només va ser això, sinó que va ser alguna cosa més que mostrant no sé, el món de la psicologia, sinó que la vam viure. No? I aquesta empremta la notes, no te n'adones, i la vius, no? I la perceps al cap del temps i dius, ostres, perquè sí, i és això, no? Està aquí dintre i és la sensació. No? I la foto aquesta és, sí, és brutal, eh? La foto, no sé si a vosaltres us passa, però té una impacte d'ella ja asseguda amb aquesta cara que és transparent. Sí. No, es genial. En cuanto a la foto, recuerdo la biblioteca desde que van a rebre Alfons y la Cristina y van a comenzar a trabajar y van a publicar la web de la biblioteca, siempre habían tenido de ella la mateixa imagen, siempre la veían de la mateixa manera. Estava de mig cos, envoltada per la manga darrere, amb un paisatge selvàtic verd, que ara sortirà a la foto. I era l'única imatge que havíem vist d'ella, sobretot jo, per exemple, que no la vaig conèixer. I per mi, la Cristina Vicente era aquella foto, única i exclusivament, no? I a l'hora de muntar l'exposició i de començar a tractar persones que la podien haver tractat, de treballar amb ella. Una de les il·lusions màximes que vam tenir, sobretot les persones que vam treballar a la biblioteca a aquesta exposició, perquè això era cap visible, diguem-ho d'alguna manera, però és un grup més gran, va ser veure a la Cristina Vicente en unes altres fotografies, no? En una altra manera. No? I això a Toni i a la Marité els hi haig d'agrair jo personalment perquè em va fer molta il·lusió. No? I quan va Marita em va proporcionar aquella fotografia i la vaig veure d'aquella manera, somrient, alegre, jo que no l'havia conegut pas per res, vaig pensar, dic, a mi em fa la sensació que aquesta fotografia va ser una qüestió intuïtiva, no? Té pinta de què és ella, no? O aquesta era la fotografia que només coneixíem d'ella, no? I a més a més la coneixíem en una versió completament pixelada, molt petita i pixelada, i era un error. I quan jo vaig veure aquesta fotografia sense, dic, jo diria sense conèixer-la que la Cristina és aquesta persona, no? Aquesta dona que està aquí asseguda en aquests esglaons i és la seva representació, no? O almenys la representació que podem donar en aquest moment,
per aquesta exposició des de la biblioteca, no? I per això vam escollir aquesta, aquesta fotografia. I bé, era hay un cuadro que es sí. Que está ahí y tiene, bueno, está ahí porque tiene la fotografía, porque era algo que ella cuando estuvo en Dinamarca está en un museo, sí. Y le era una representación de la primavera que le gustaba muchísimo y es un poco impactante porque no es la representación de la primavera, normalmente tiene un carácter alegre. Pero, sin embargo, esa foto que es una niña rodeada de, no sé, estorninos o no sé qué, pájaros negros, no te da esa sensación, es un poco inquietante esa. Y esa, yo la traje porque pensé que era algo muy suyo, no sé qué sentía con eso. Pero a mí lo que me impactó de todo eso es que ella murió justo el día de la primavera, el mes de marzo. Entonces, para mí ese cuadro siempre que lo tengo en la casa de allí de los abuelos y esto, me resulta impactante con esa especie de, no sé, de esa cosa vulgar de su fallecimiento justo el día en que empezaba la primavera. Y por eso está ahí ese cuadro, que es de finales del 19, que no lo conocía. Y sabía quién era, gracias a Monse, averiguamos de quién era esa obra. Y es la niña esa, no sé, que te da sensación de frío y de pena en vez de primavera. Bueno, pues una mica més endavant. Bueno, doncs, gràcies per assistir, per fer-nos confiança novament a la biblioteca, per poder compartir amb nosaltres un dia com el d'avui parlant d'una dona treballadora i d'una dona de la ciència. I res, i ara el que ens agradaria, perquè aquí tenim els professors i tal, que si teniu alguna oportunitat de fer treballar els vostres alumnes, treballs i les assignatures, o de màster, o TFGs, doncs que hi penseu, no? Penseu, per exemple, en aquest fons, que si pot treure, penso jo, molt de suc encara, no? Nosaltres hem, bueno, fer quatre pinzellades per muntar una exposició, perquè tampoc no són experts i ho pretenem ser, no? Per difondre, per que us cridi l'atenció, no? I per cridar l'atenció de la gent, no? Quan passes per davant de la parada, no? I res, això, i bueno, que hem retrobat a la piscina, i retrobada després de tot aquest temps, i ja està. I hem d'estar concrets també per això. Thank you.